Dreta, esquerra, dreta, papant, esquerra, dreta, esquerra, papant, dreta, esquerra, dreta, papant, que és en els braços creuats de les dues persones, tu també, David. Sí. Fem un punt de força cap a darrere, un peu davant, que seria el dret, que pivotarà, i amb l'esquerra, si no anem corda un poquet, no ho fas així. I després, per avançar en el passeig, sense canviar res de les mans, aquesta posició s'avança.